Em dic Núvol. Sóc el pare del llamp. Quan el llamp va néixer, era un gatet molt petit. És curiós, juganer i té molta energia. Li agrada observar el món des de la finestra, el món dels humans i la ciutat. Els gats no som ocells, no podem volar. Sortiré volant d'aquí amb aquest coet! Gats. És de mala educació deixar la porta del lavabo oberta davant d'una dona! Estrena als cinemes el 31 de juliol.